3. La girafa. Una mica més alt. Respiració, parts del cos. Protecció del cos. Respiració. Tipus de sang. Alimentació. Reproducció. Medi on viuen. Curiositats. La girafa és l'animal més gran de la Terra. Té unes petites banyes, el coll llarg. Fa una llargada, 1 metre de llargada de cua. Segons les taques, saben de quin lloc d'Àfrica són. Quan veuen que la pols se li va a ficar el nas, ells tanquen el nas i quan veuen que ja no hi ha, l'obren. Tenen la sang calenta. Mengen branques. Neix una sola criatura. Quin apartat ens expliques ara? Que El desplaçament. La girafa pot galopar 60 quilòmetres. Viuen a la sabana africana. Dormen en total 2 hores. Espero que us hagi agradat. Ens ha encantat.